Benvingut una vídeo al canal, jo sóc l'Albert, hem passat unes quantes setmanes de l'últim vídeo, però he estat de vacances, he estat fent fotos, he estat editant fotos. I el vídeo d'avui precisament era una mica d'això, de com edito les meves fotos per després penjar-les a Instagram i explicar-te com va la meva vida, fer algun llibre amb la Judit per recollir una mica els viatges que fem o coses que passen a la nostra vida, i llavors avui parlarem precisament d'això, de quina aplicació utilitzo i de quins passos vaig seguint, com vaig editant les fotos perquè al final a mi m'agraden i perquè puguis fer el mateix, trobar el teu propi estil fotogràfic, etc. Comencem. Doncs l'aplicació que vaig servir és Lightroom. És una aplicació d'Adobe i és una mica de les més populars per editar fotos perquè et permet canviar la saturació, els colors, l'exposició, tot el que voldríem canviar-hi una foto. Té una versió gratuïta que ja et permet fer moltes coses i crec que és la que et recomanaria tenir. Jo tinc la versió de pagament perquè tinc un pack que tinc el Photoshop, el Lightroom i alguna pijada més. Tinc algunes funcionalitats extras que a vegades estan bé, però per fer la típica edició, per penjar-les a Instagram, per compartir amb els amics, la versió gratuïta és més que suficient. Ara obrirem Lightroom, doncs, i editarem algunes fotos junts perquè vegis primer com donar la teva pròpia personalitat a una foto, segon, com corregir-la, com acabar de fer que sigui una bona foto en si, i tercer, alguns consells, alguns truquillos que pots fer servir mentre edites fotos. Anem a agafar l'iPad, doncs. Aquí tenim ja la nostra primera pantalla de Lightroom i com pots veure és una galeria d'imatges molt senzilla i per tant aquest botó d'aquí pots afegir més imatges des del carret de fotos, des d'una SD que pots connectar, el que vulguis. Tu poses aquí les fotos com a qualsevol altra aplicació i llavors les pots començar a editar. Jo tinc aquí una selecció d'imatges d'aquest viatge que t'he dit, hi ha una mica de paisatge, de retrats, de diferents coses, i per exemple podem començar amb aquesta foto i la podem anar editant ja seguint els diferents passos d'edició que aquí ja està d'una manera molt natural. Si t'hi fixes aquí a la dreta ja tenim els diferents ajustos, i aquí veus que tenim la llum, el color, diferents efectes, el detall, l'òptica, la geometria, etc. Anem passant una mica per tots aquests i et vaig comentant què faria jo per editar aquesta foto exactament. El primer és probablement el més important, és la llum, és que la foto estigui ben exposada per començar, és a dir, que no sigui massa brillant o que no estigui massa fosca. Crec que aquesta foto ja està bastant bé per si, jo la veig molt bé, però que aquí sí que podríem fer, per exemple, és dir, vull recuperar una mica d'informació dels highlights, que serien les llums més altes. I veus que, per exemple, del cel recupero informació, no? I d'aquestes llums més altes veig una mica més aquest blau del cel. O podria dir que, per exemple, de les sombres jo les vull fer una mica més lluminoses. Jo vull que les ombres tinguin més informació i com pots veure tota aquesta part dels edificis, aquesta part on hi ha més ombres, veig una mica més d'informació. Hi ha gent que s'emociona una mica massa amb això i diu, doncs, res d'ombres fins a dalt de tot i després aquestes highlights també les baixo totes. I et queda una foto, pel meu gust, massa manipulades. Nota molt que aquesta foto no era així i tu l'has manipulat, fins i tot li podríem posar més contrast. Però es veu bastant fake aquesta foto i m'agrada que tinguin un look una mica més natural. Llavors, torno a on estàvem abans, només fent dos clics al highlights, per exemple, i es posa 0. I jo aquesta foto crec que no li tocaria pràcticament res. Potser li pujaria una mica de les ombres. El que sí que m'agrada fer a mi quan parlem de les llums és jugar amb la curva de tons. I és que aquí és potser el truc més important per donar la meva pròpia personalitat a les fotos. El que faré és apretar aquesta línia corba aquí que hi ha al costat de la paraula light i com veus, sobre aquí a l'esquerra poso una línia diagonal, que no ens diu gaires coses més. Aquesta línia està d'alguna manera resumint la llum que hi ha en la fotografia. I llavors jo sempre faig la mateixa edició en totes les fotos, bàsicament, que és fer 3 punts, un al mig, un aquí i un aquí. Si t'hi fixes hi ha com una retícula, no? I hi ha diferents encreuaments, just aquí n'hi ha un, just aquí n'hi ha un altre, just aquí n'hi ha un altre. I la manera com l'edito, doncs, és que s'assembli bastant, de fet, a la corba aquesta que tenim just al costat de Light, aquesta icona d'aquí. El que faré és, aquest punt d'aquí al mig a l'esquerra que he creat, el baixaré una mica cap a l'esquerra. Aquest punt ens controla les ombres i m'agrada que les ombres siguin ombres de per si. I el punt que està una mica més aquí al mig a la dreta, és el punt que ens controla les altes llums, a mi m'agrada que siguin brillants, llavors també aquest el pujaré una miqueta més. El que hem fet bàsicament amb aquest canvi és donar-li una mica més de contrast a la foto i el que ara faré és els punts, els extrems de tots, els suavitzo una mica. Això vol dir que aquest punt d'aquí a l'esquerra el pujo una mica cap a l'esquerra, no massa, perquè si no ja veus el que passa, sinó que només el pujo una mica cap a l'esquerra i aquest punt d'aquí també, que són les llums més altes, també el baixo una mica. De manera que ens quedi aquesta S que s'assembla molt, de fet, hi ha l'icona que ens dona per aquesta curva. Aquí podem veure ja només que si toquem i apretem una mica, veiem el canvi que ha fet. És un canvi que no es nota gaire, però per mi li dona un look així una mica, no sé si dir-te cinemàtic, li dona una mica de personalitat que tenen les meves fotos i és un ajustament que de fet faig quasi sempre exactament el mateix. El podria acabar de compensar una mica ara sí i dic, hòstia, potser m'he passat amb les altes llums, doncs els highlights aquí potser sí que els baixo. I baixo una mica els highlights i recupero una mica del cel. Però vaja, si la foto ja es veu bé, normalment l'únic que faig és tocar aquesta S que et comentava. En segon lloc tenim els ajustaments de color. Els ajustaments de color són molt importants perquè normalment és el que dona la personalitat més forta a la foto i és el que fa segurament que identifiques que una foto és meva o que és d'una altra persona. Molts cops això ens dona les tonalitats de colors que veiem aquella persona o si és una foto en blanc i negre, etc. Llavors aquí pots veure que se'ns obren principalment 4 d'aquests barres que pots moure por ahí. Hi ha dues que funcionen més o menys juntes, que són la temperatura i el tinte, que diríem,
I després hi ha altres dues que són la vibrància i la saturació. Són, per començar, ja els més importants. Aquests dos primers, la temperatura i el tinte, serveixen per donar-li una mica la temperatura a la foto. Si volem que sigui unes imatges una mica més càlides, una mica més fredes. A mi, per exemple, per aquest viatge, que era un viatge d'estiu, feia bastanta calor, crec que els colors càlids transmetran una mica més el que jo vaig sentir durant aquest viatge. Llavors, en aquest cas, m'agradaria donar-li una mica més de calidesa a la foto. Per exemple, li poso un més 15 a la temperatura. El que em dóna la sensació per això, quan veig ara aquesta foto, és que té un lleuger toc una mica verdós, i llavors potser en aquest lloc del tinte, que hi va, si veus del verd al lila, potser donaria una mica més de lila. I si li poso el més 5 o el més 10, potser trec una mica d'aquesta imatge verdosa que tinc. Ara puc tornar un altre cop, tocar la foto i veure l'abans i el després, i si et fixes, ara sí que abans es notava que era una foto bastant més blava, potser bastant més freda, i crec que amb aquest petit canvi només a la temperatura ja transmet una emoció, diguem, de calor que m'agrada una mica més. Les següents dues, la vibrància i la saturació, són bastant similars, són dos ajustaments que funcionen quasi igual, i et pots veure que el dibuix que té, la barra ja és quasi igual. A l'esquerra es veu uns tons blancs i negres, i a la dreta es veu molt color, i aquest verd, groc, taronja. I la veritat és que jo no conec gaire la diferència, és bàsicament els dos controlen la saturació. Si et fixes, si baixem la saturació al 0 del tot, queda una foto en blanc i negre, i ens la posem molt amunt, doncs queda com si fossis un boomer d'aquests que els encanta pujar la saturació de les fotos. Jo et recomano sempre deixar-ho al mig. I la vibrance aquesta, la vibrància, que tradueixo jo, fa una mica el mateix. Si el tiro a l'esquerra és una foto quasi en blanc i negre, tot i que no és blanc i negre del tot, i a la dreta del tot és una foto igual, més saturada, però no saturada del tot. A mi personalment, crec que és molt personal, aquí on vulguis posar-ho, i crec que fins i tot amb una mica de vibrància aquí, crec que no queda del tot malament aquesta foto. Però com et deia, això ajuda molt a donar personalitat a les teves fotografies, i en el meu cas a mi m'agrada que les meves fotos no tinguin gaire saturació, m'agrada un look una mica més saturat últimament, i crec que sempre estic fent alguna cosa així, com posar-ho cap al menys 15. Agafo la vibrància i ho baixo fins al menys 15, menys 16 en aquest cas. Crec que això és una mica el que aquest viatge ha estat fent i totes les fotos es veien una mica així. Un cop hem tocat aquests ajustaments de colors, molts cops és suficient perquè la foto ens agradi, entre cometes, o ja tingui el nostre look en fil. I un altre cop, si mirem com era aquesta foto abans i com és ara, veiem que ha canviat i jo veig que aquesta és una foto una mica de l'Albert. No obstant, hem dit que repassarem una mica totes les configuracions, llavors anem a mirar què més tenim aquí al color. Aquí al color tenim una cosa que es diu Color Mix, que m'agrada molt, perquè el que pots fer és tocar cada color exacte. I aquí pots veure, per exemple, que se t'obre un diàleg de color, i per cada color, hi ha aquí molts colors diferents, hi ha com, no sé, són 8, 9 colors, pots escollir per cada color quin to que tingui, si per exemple els blaus vols que siguin més blaus o més verdosos, pots escollir també si vols que estiguin molt saturats o que siguin molt brillants o no. Per exemple, en aquesta foto hi ha bastants colors blaus, jo puc agafar aquell color blau i puc dir que el blau vull que tingui un color més aigua marina, si et fixes el cel està canviant una mica un color més aigua marina, o vull que tingui un to més blau fosc. Fixa't en el cel com va canviant, no? Més aigua marina, més blau clar, més blau fosc. Igual puc desaturar el cel totalment, per exemple, vull que els blaus es desaturin o els puc fer més brillants o més foscos. I amb això pots veure com puc agafar i dir, jo vull que el meu cel sigui molt poc brillant i tingui un color més aigua marina, i ara aquí potser ja estic manipulant molt, però veus com he canviat només els tons dels blaus, i ens està canviant el cel i alguns reflexes que teníem aquí a l'altre costat del riu, però tot el resta de la foto es queda igual, no estem tocant la temperatura que tocava tots els colors de la foto, sinó que aquí només estem tocant els blaus. Aquesta foto es veu molt manipulada i a mi ja m'agradava com estava abans, llavors crec que tornaré un cop està tot a posar-ho a zero, apretant 2 cops, i a mi ja m'agrada així. Potser fins i tot aquí sí que baixaré una mica la llum, i és la manera de recuperar una mica d'aquests blaus del cel que parlàvem al principi. Amb això podem treure ja el color mix i podria ser el mateix amb tots els colors, però en aquesta foto tampoc tenim molts colors perquè l'hem ja desaturat una mica. I després hi ha el color grading. El color grading et serveix perquè donis un to de color a totes les sombres o a totes les llums altes, per exemple. Jo puc dir que jo vull que les meves sombres tinguin un to blavós, per exemple, i aquí pots veure com les sombres, ara la foto es veu molt blava. És un look potser una mica retro, a mi no m'agrada gaire i és un ajustament que ja et dic, no toco quasi mai. Jo soc molt minimalista també en les edicions i em quedo amb el primer que t'he ensenyat. Però això ho podries fer si dius jo vull que tingui unes sombres una mica més blaves i després vull que, per exemple, els tons mitjans els deixaré així, però les altres llums vull que tinguin un to més així ataronjat. I aquí donar un look, pot ser una mica retro, pot ser una mica cinemàtic i tot, això podria ser una pel·li de, no sé, James Bond potser es veuria així, però a mi personalment no m'agrada gaire, m'agrada més la foto inicialment, llavors els tornaré a deixar al 0 com estava abans. Amb això podem tancar el color grading i una mica jo crec que els colors ja els hauríem vist, ja hem aconseguit el que volíem amb les edicions dels colors, podem tancar aquesta pestanyeta i ens queden aquí 4 coses. Ens queden, primer de tot, els efectes. Els efectes m'agraden, els efectes bàsicament l'únic que faig per això és posar-li vinyete.
que com es digui en català, no sé com es diu, vinyet es deu dir en anglès. Això el que fa és que si el tires cap als números negatius et posa doncs, un contorn més negre i si el tires cap als positius et dona un contorn més blanc. A mi el que m'agrada és donar-li normalment un lleuger toc negre i els posaré, no sé, a -5, -10 potser. Depèn de la fotografia. Normalment això ho faig molt en els retrats perquè et vols centrar en el que hi ha al mig, que és la persona. Segurament en aquest paisatge ni ho tocaria, això. Llavors, en els efectes també pots jugar una mica amb la textura, amb la claritat, totes aquestes coses d'aquí. Sincerament, jo no ho toco. A mi m'agraden les fotos com es fan i es veuen naturals. Però si volguessis una foto on hi ha, no sé, una mica més de detall o les coses es veuen una mica més contrastades, pots posar-li, jo què sé, la claritat, si vols, però ja veus que aquestes fotos l'estem espatllant així. I la pots treure, fins i tot i sembla més un dibuix, i pots jugar igual amb la textura, per exemple. Però bueno, aquests són ajustaments que jo personalment no toco. Si a tu t'agrada perquè veus que aquest look potser t'encaixaria, hi pots jugar i també li pots donar sempre el mateix look a les teves fotos gràcies a això. I amb aquestes edicions que hem vist fins ara, per mi la foto ja té el que jo volia, que és té la meva personalitat, té els meus colors, està ben exposada. A mi ja és una foto que m'agrada. Queden 4 retocs per fer i ja estaria. Però aquests són els passos que segueixo en cada foto perquè totes tinguin una mica la mateixa estètica i després quan veus el meu Instagram és bonic, quan les penjo totes juntes a uns stories és bonic, quan les posem juntes a un llibre també és bonic. Totes tenen una mica la mateixa sensació, el mateix look and feel. I aquí ja et dic que tindríem el 95% de la foto. Hi ha un 5% de coses per això que encara podem fer per acabar de corregir la foto si volguéssim. I anem a mirar-les una mica. El primer d'aquests ajustaments el trobem encara en aquest menú on veiem llum, color, efectes, etc. I és aquest que diu geometria. El que podem fer aquí és canviar una mica la perspectiva d'aquesta foto, perquè a vegades passa, no? Que està una mica torta, que la perspectiva no era la millor. Llavors, si venim aquí a geometria, aquí pots veure que hi ha distorsionar-hi de manera vertical, per exemple, i veus com es distorsiona de manera vertical, o de manera horitzontal, per exemple, també, i el que faig és estirar una mica la foto. Són coses que ja dic que són el 5% i en la majoria de fotos és que ni ho toco perquè ja, quan estic fent la foto, intento que tingui la bona perspectiva. Però si veies que una foto potser l'has cagat una mica o que un edifici està una mica tort o el que sigui, pots intentar jugar amb això de vertical una mica i potser aquesta foto així quedaria una mica millor. Són canvis molt subtils que has de tocar una mica, però si et passes, llavors la foto ja queda totalment arruïnada, queda una perspectiva totalment irreal. Però bueno, la geometria és una cosa que ens ajuda a acabar de corregir les fotos. El segon d'ells és retallar la fotografia. Pots retallar-la perquè, jo què sé, a Instagram vols que sigui vertical, o pots retallar-la perquè, com has vist aquí, hem tocat la geometria i ara ens surten uns trossos blancs en aquesta foto, perquè clar, hauria de ser un quadrat, però hem tocat la perspectiva, llavors surten uns trossos blancs. Bueno, per retallar la fotografia és aquesta icona aquí que et diu retallar la fotografia, bàsicament, i el que pots fer és ja directament tu agafes i la retalles per on vulguis. Jo dic, la vull retallar així, de manera que tregui les coses blanques, però fins i tot també li pots canviar l'aspecte, i aquí, per exemple, és una foto que té un tamany de 3x2, però jo puc venir aquí i dir que hi ha un tamany de, jo què sé, 16x9, que és un tamany molt més allargat. Si jo dic 16x9, ja ens agafa aquesta foto més allargada, com pots veure, ens està traient molt espai de sobre, però a la vegada també jo puc dir, no, és que jo vull 16x9 perquè vull que sigui una imatge per un Instagram Story, per exemple. Doncs jo l'agafo aquí 16x9 i aquest botó d'aquí el que fa és canviar-me d'horitzontal a vertical. I dic, mira, per Instagram seria perfecte aquesta foto així, que retalli una mica aquest taulat, em queda aquí el barco que és molt bonic i aquests edificis, doncs mira, tinc aquesta foto que la podia penjar a un Instagram Story i com que la càmera té resolució no es veu malament. I com sempre, jo puc tornar a tocar i veure l'abans i el després, com aquesta foto ha canviat tant els colors com la perspectiva, podem veure tots els canvis que li hem fet al before and after. Però a mi aquesta foto ja m'agradava en horitzontal, no la vull penjar justament en Story, llavors aquí pots veure que aquest botó de desfer, aquesta fletxeta endarrere, si l'apreto torno on està d'abans. I sí que l'únic que farem aquí és retallar-la per treure-li aquestes parts blanques. Això de retallar potser sí que ho faig una mica més, no? Per agafar el tamany exacte que jo vull per penjar a Instagram, combinar-ho amb altres fotos, etc. I ja ens queda només un únic ajustament, que aquest sí que és de pagament. Aquest crec que només si tens el Lightroom Premium o aquesta subscripció que tinc jo ho pots fer. Però a mi m'agrada molt, és aquest i aquí com una tirita, i el que pots fer és esborrar coses. Llavors jo què sé, imaginem que aquí aquest vaixell doncs ens agrada, o aquesta barqueta d'aquí ens molesta una mica, no és gaire estètica. Jo puc venir aquí a la tirita i puc pintar directament sobre seu i li puc dir-li això no ho vull. I ell el que diu és, vale, doncs et substituiré això amb aquesta imatge que està molt a prop i s'assembla molt. I jo li dic que vale, que em sembla bé que m'agafi aquest d'aquí o que potser m'agradaria més això d'aquí. Li dono a Done i llavors m'ho ha substituït. I et pots adonar, de fet, si mires molt a prop potser encara es veu, no? Aquesta rodona és una mica fake, però segurament si fem així zoom enrere, i aquesta foto algú la veu a Instagram des d'aquí, no te n'has adonat que té un barco. I podem mirar l'abans i el després, i aquí hi havia un barco i ara ja no. Però bueno, és un petit detall que per treure un xiclet a vegades que està enganxat, o per treure una farola que et surt al mig d'un paisatge molt bonic. Hi ha cosetes que a vegades ho faig servir, intento no abusar-ne perquè, com et dic, l'ull expert jo crec que ho pot detectar, però és un bon ajustament per tenir sempre aquí.
I una mica això seria tot per editar aquesta foto. Amb això ja tenim la foto perfecta per penjar. Aquesta foto ara ja l'exportaria. De fet, tinc aquí, li dono a exportar i puc exportar-ho directament al Camera Roll, per exemple, ja se'm posa el carret de l'iPhone, el carret de l'iPad, el carret del mòbil que tinguis, i des d'aquí ja la penges a Instagram o on vulguis. Podria mirar d'editar alguna foto més. Per exemple, aquí tinc un retrat on surto jo, que em va fer la Judit, que surto molt guapo. Portava aquesta samarreta, a més a més, que és nova, una altra samarreta blanca. I aquí el que podria fer és tornar a començar un altre cop i dir, vaig a la llum i aquesta foto crec que està una mica fosca. Aquesta sí que potser jo l'editaria una mica per fer-la més brillant, aquí com m'agrada. I un cop vist així, que també dic, però ja està prou brillant, prou il·luminada, aquí sí que vinc i li faig la meva S clàssica. I marco aquests 3 punts, al mig, a l'esquerra i a la dreta, i baixo una mica aquest punt d'aquí a l'esquerra, pujo una mica aquest punt d'aquí i suavitzo una mica els extrems baixant i pujant. Torno a dibuixar aquesta S i, com et deia abans, aquesta foto hi ha una mica més el meu look, no sé si és cinemàtic, no sé com li diria, però pots veure que només amb aquest mini ajustament, l'abans i el després canvia molt. Podria seguir ara canviant la temperatura, els efectes, el color, etc. Però imagina que jo estic de viatge, he fet 200 fotos en un dia, no vaig eixir fotos una per una. Llavors el que t'ensenyaré que faig realment és, a veure, aquí li dono a que vull que la resetegi tal com l'he importat, com estava abans. Llavors el que faig quan estic de viatge és, tinc aquesta foto d'aquí que estava abans, m'agrada com està editada i jo vull que totes les fotos tinguin aquest look, no? Aquesta exposició segurament, aquesta curva de tons, aquesta temperatura més càlida. Llavors aquí dono aquí aquests 3 puntets i li dic Copy Settings, copia'm aquests ajustaments que he fet i vull que em copiïs tant el perfil de color com la llum, com els efectes, i no vull que m'agafis, per exemple, el que he fet d'esborrar el barco o el retallar que he fet, no, perquè això depèn de cada foto. Però sí que vull que m'agafis tant el color com la llum que he agafat. Doncs agafaré aquests d'aquí, li dono que sí, que copiïs aquests settings, vaig a l'altra foto i li dic Paste Settings, i exactament em posarà els settings d'abans. I pots veure que la foto ara té una mica el mateix rotllo, és una foto més càlida, és una foto que té els mateixos ajustaments a la curva de tons, per exemple, i abans li hem baixat els highlights, abans li hem posat els shadows. Potser aquí justament sí que vindria, després d'enganxar-li aquests, dir-li, vale, aquí no em facis el dels highlights, posa'm el 0 i puja'm una mica l'exposició. Ja tinc 2 fotos que semblen bastant, segurament aquestes 2 fotos, si les penjo juntes a un post Instagram, quedarien bé, llavors aquí tenim 2 fotos. El mateix puc fer amb la següent foto. Vinc aquí i li dic Paste Settings i també tenim un altre cop una foto que és una mica més càlida, que té la mateixa S a la curva de tons, i en aquest cas què faria jo? Doncs potser encara hi baixaria més els highlights en aquest ajustament. Fixa't que era una foto, era una posta de sol i llavors hi havia unes llums molt marcades per la posta de sol, doncs els puc baixar una mica aquí amb els highlights, fins i tot amb els whites també, però potser els blancs m'agrada deixar-los on estan sempre, i el mateix podria fer amb aquesta d'aquí, mateixa posta de sol de fet, i com que era una foto del mateix moment que abans, m'interessa moltíssim que es vegi igual, perquè jo vull transmetre el mateix a la persona. Doncs torno a venir i torno a dir Paste Settings i torno a tenir una foto que s'assembla molt a la d'abans. Totes les fotos m'estan explicant una mica la mateixa història. A nivell extremadament avançat, si aquests ajustaments, aquestes edicions que has fet t'agraden molt, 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 el que pots fer és crear un preset. I llavors ja no hauries d'anar a fer copy settings i després paste setting a totes, sinó que jo vinc aquí i aquestes 2 boletes que tinc aquí són els meus presets. Són aquests ajustaments que m'agraden tant que ja els he guardat anteriorment i sempre els puc tornar a fer servir. I jo en tinc un aquí que es diu Postureo, que m'agrada molt, i llavors el look que li donaria. Tinc un que es diu Mart, que és el rotllo d'un fotògraf que m'agrada, que es diu Fran Mart, i llavors emula una mica aquella imatge. Les fotos que vaig fer quan vaig anar a Budapest doncs tenen aquest propi filtre. Les fotos que vaig fer quan vaig anar a Bilbao tenien aquest filtre, i pots veure que cada un d'ells hi dona un look específic a la imatge. I jo puc dir, doncs m'agrada molt aquest de Postureo, li dono aquí, Done, i s'han aplicat. És exactament el mateix que enganxar els settings, però aquest se'm guarda perquè si d'aquí un any volgués editar una foto igual, sempre el tinc guardat. De fet, jo vaig anar a Budapest farà ja 3 anys i encara tinc aquí guardat això. Tornaré als ajustaments inicials d'aquesta foto perquè no m'agraden així, a mi m'agrada com estava abans, i de fet, com que també és d'aquest últim viatge, donaré els mateixos d'abans, Paste Settings. I bàsicament aquesta foto ja m'agrada. És quasi màgic, és el que feia quan arribava a l'hotel. Importava les fotos que m'agradaven, en seleccionava algunes i ràpidament feia Paste Settings, i després sí que potser per cada foto m'estic 2 minuts buscant què canviar-li encara, perquè m'agrada molt el procés aquest d'estar aquí davant i mirar-me la foto, canviar-me-la, però t'estalvia molt de temps poder enganxar-li els settings. Per exemple, en aquesta foto el que faria és retallar-la per centrar una mica més la Judit, i com veus aquí, quan retallo em surten aquestes línies que em guien i la Judit està al centre. I aquí podria fer una altra cosa, última cosa ja que t'ensenyo avui i acabarem el vídeo, és que puc escollir diferents punts que jo vull canviar, per exemple, l'ocasió de fer unes màscares. I per exemple, li puc dir aquí, dic, ei, vull fer una màscara, però vull que em seleccionis només el cel, només la persona, o vull seleccionar-ho jo mateix, per exemple. I li puc dir seleccionar el subjecte, la persona,
ell s'ho pensa una mica i ja detecta ell, perquè és molt intel·ligent, que això és la persona, és el meu personatge principal, sí. I jo li puc dir, perfecte, doncs ara que m'ha seleccionat la persona, que és la Judit, li vull dir que aquesta vull que sigui una mica més lluminosa o una mica més fosca, com mi vulgui, o vull que sigui una mica més contrastada o una mica menys contrastada, i pots veure que només canvia la Judit i la resta de la foto queda bé. I són els mateixos ajustaments que jo tenia al principi, llum, color, efectes, òptica, el que sigui, i jo vull només canviar-li a la Judit. O jo el que vull fer és canviar-ho a tot menys a la Judit. Doncs aquí, a baix a l'esquerra, hi ha aquest botó que és per invertir-ho. I dic, jo en comptes de seleccionar la Judit, vull que seleccionis tota la resta. I aquí és que m'agradaria potser que tota la resta sigui una mica menys il·luminat perquè la Judit destaqui una mica més. I fixa't que potser si ho baixo a menys 0,20, la Judit aquí destaca. Potser es veu fins i tot una mica fake aquesta foto ara mateix, si la miro així, dic, home, potser no està igual d'il·luminada la foto i no sembla que sigui el mateix espai, sembla que hagi fet un muntatge en Photoshop, potser ho trauria, però bueno, una excusa per explicar-te aquest ajustament extra. Hem vist moltes coses, però hem vist amb l'iPad i potser no tots teniu un iPad, però el bo de Lightroom és que està tant a l'ordinador com al mòbil, etc. Així que anem a editar una última foto amb el mòbil en aquest cas i fem una mica repàs de tot el que hem dit. I aquí ja tinc el mòbil de fet i pots veure que tinc la mateixa galeria amb les mateixes edicions que hem fet abans i agafaré en aquest cas aquesta foto, que és una foto que vaig fer amb el mòbil. Les d'abans eren amb la càmera, llavors pots dir que la càmera fa molt bones fotos, ja no has de retocar res, però no, aquesta està feta amb el mòbil, amb un iPhone 13 normal i aquí podem fer exactament els mateixos ajustaments que hem fet abans. Venim aquí i tenim, com pots veure, ajustaments, la llum. I jo a la llum li puc dir que vull anar directament a la curva de tons i puc dir-li, faig aquests 3 puntets i faig una S. Baixo aquest d'aquí, pujo aquest d'aquí i ajusto el principi i el final d'aquesta manera. Li dono a Zone i pots veure que la fotografia ara ja té una mica un look una mica diferent ja per començar. Ja té una mica la meva pròpia vibe. Crec que l'iPhone exposa molt bé les fotografies, si t'hi fixes, les ombres són on jo vull que estiguin, les llums també, no hi ha parts cremades, no hi ha parts massa fosques, llavors aquí crec que la llum ja la deixaria com està, però el color és on t'he dit que jo ja li dono el meu punt més personal, llavors el color en aquesta foto, exacte com abans, vindrem i donarem una temperatura una mica més càlida, fixa't que només posant-lo a més 10, la foto ja ha guanyat molta temperatura càlida i potser està fins i tot una mica verda un altre cop, li donaré un tinte més lila. Més 10 de temperatura i més 5 de tinte, ja tenim una fotografia que ha canviat moltíssim i que s'assembla molt més a la foto que jo penjaria a Instagram. Fins i tot sembla una millor fotografia a vegades. Crec que no faria gaires més ajustaments de colors, potser sí que baixaria una mica la vibrància, com t'he dit, a mi m'agraden els looks més desaturats, i potser ho posaria un menys 15. I crec que ara aquesta foto, el que et deia abans, ja ha guanyat molta personalitat perquè sembla una fotografia meva. Puc venir al mix de colors i aquí crec que estarà interessant veure com canvio els grocs. Per exemple, pots veure que aquesta foto té un groc taronjós del Kodak molt marcat i aquí podem dir que volem que el taronja sigui més groc o que el taronja sigui més vermellós. Òbviament és terrible aquest ajustament i el deixaré al 0, però aquí pots veure molt clarament com canvia un únic color i tota la resta de la fotografia es queda on està. El deixarem al 0 on era. I pocs ajustaments menys faria aquesta foto, crec que ja està molt bé, una foto que només passant 20 segons a Lightroom crec que ja ha millorat, no? I jo ho faig de fet amb tots els stories que crec que he penjat mai, no tots, però el 80% dels stories que he penjat a Instagram són foto, Lightroom, 20 segons i després ja sí que la penjo a Instagram amb algunes modificacions. Aquí sí que faria potser en aquests efectes li posaria una mica de vinyeteo negre, perquè com t'he dit, quan són retrats, quan són coses que vull que se centrin al mig, potser sí que ho baixo al menys 10 en aquest cas, menys 14 per exemple, m'agrada com es veu. I potser la geometria, aquí sí que vaig fer aquesta foto i si fes els edificis estan una mica, no sé com dir-t'ho, poc verticals, crec que vertical aquí li puc donar una mica d'ajustament així vertical i si et fixes amb aquestes guies que em dona puc veure que els edificis estan una mica més rectes, posarem a més 6. L'últim que ens queda aquí llavors és venir i dic, la retallo, li donaré un aspecte de 9:16, que és l'aspecte dels Instagram Stories, i llavors aquí aquesta foto ja estaria perfecta per penjar a Instagram. I jo vinc aquí i tinc una foto en aquest format que li puc veure l'abans i el després. Ha millorat bastant, m'agrada molt més aquesta foto, la gent veuria això i diria sembla una foto de l'Albert sense saber que és una foto meva quasi, i aquí ja puc posar oye, em vaig comprar una càmera analògica, us ensenyaré aquestes fotos, jiji jaja, etc. Hem editat una foto. Repàs. Llums i colors, el més important per donar-li el teu toc, si li pots mantenir sempre els mateixos ajustaments pel mateix, el mateix viatge, per exemple, o el mateix dia, t'ajudarà a explicar una història, i després repassar cosetes que puguis fer, retallar-la, canviar la perspectiva, posar una mica de vinyeteo, etc. Si pots, copy settings, encatxa els altres i retoca cada foto manualment.
però aquesta seria una mica la manera de hackejar les teves fotos, de fer servir Lightroom, de potser fins i tot començar a fer més fotos, perquè jo me'n recordo quan anava amb la càmera por ahí i ja pensava en que bé, podré editar fotos aquesta tarda, perquè aquest procés de justament passar-me estona amb les fotos, escoltar música, anar tocant-li cada una de les seves coses, m'agrada bastant. Així que res més, et deixo amb aquests consells, vaig centrar-me una mica. Crec que ara estic una mica més centrat i res més, que com sempre pots comentar què t'ha semblat el vídeo, pots donar-li un like que ajuda l'algoritme, si vols que faci una mica més d'edició, jo a vegades penso que podríem estar editant fotos i t'explico coses de por ahí així i llavors, no sé, podem anar parlant de la vida i tal. No sé si és un bon format de vídeo, em pots comentar què et semblaria i res més, comparteix el vídeo si creus que algú podria editar fotos també li agradaria i suposo que ens veiem la setmana que ve ara sí amb un nou vídeo. Adeu!